la història de la plataforma en defensa de l'Ebre oficialment apareix l'any 2000, quan la lluita al pla hidrològic apareix el 15 de setembre de l'any 2000, com a resposta a un pla, una proposta de trasbassament de l'Ebre faraònica cap a València, bueno, cap al País Valencià, Almeria, Múrcia i cap a Barcelona. Però els orígens de la plataforma en defensa de l'Ebre arranquen des dels primers projectes de trasbassament que hi ha des del territori al principi dels anys 70. Ja hi ha petites accions de rebuig, i sobretot als anys 80, amb la proposta de trasbassament al Camp de Tarragona, l'anomenat mini-transbassament, doncs llavors molts dels joves del territori que havien viscut la lluita antinuclear doncs van organitzar-se en la coordinadora antitrasbassament. Aquest és l'origen. Llavors, com tenim una classe política que cada 6-8 anys proposen projectes de trasbassament, doncs al llarg de tots aquests períodes s'ha anat creixent. O sigui, la primera va ser el mini trasbassament als anys 80, als anys 90 el Pla de Borrell, que volia connectar totes les conques de l'Estat espanyol, posteriorment una proposta de trasbassament a Barcelona, un altre trasbassament en barco, en aquest cas des de Tarragona a Mallorca, fins a arribar l'any 2000 amb el gran trasbassament del PP en aquell moment de màxima, com ho diria, màxima opulència, no, que tenia, i prepotència que tenia el govern d'Aznar. És una lluita totalment espontània, diguéssim. Hi ha la gent col·labora a nivell personal. Sí que potser hi haurà gent que ja estava organitzada en altres moviments o que tenia, jo que sé, algun interès més polític que també s'hi va integrar, però d'entrada la base social de la plataforma en defensa de l'Ebre és el voluntariat. Llavors, en base en això i en base en aquesta resposta, es va organitzar un moviment de gent, de ciutadans, que d'entrada ens organitzàvem a cada municipi, els que... No recordo quants municipis eren, però a cada municipi hi havia una assemblea local que es reunia un dia a la setmana o cada dues setmanes, depèn de la grandària de l'assemblea, i després una assemblea intercomarcal que es reunia una vegada a la setmana, el dimecres. Llavors, a part d'això, se feien assemblees, se feien reunions de comissions de treball, etc. Llavors, d'alguna manera, els moviments que hi havia pel territori es van integrar, però s'integraven no com a moviment, sinó com a persones que estaven al moviment, no? Really? El trasbassament de l'Ebre era una gran detracció d'aigua que anava destinada a uns 1.000 hectòmetres cúbics, això venia a ser quasi un 10% de l'aigua que baixa en l'any que en baixa més, com aquell que diu, una quantitat molt significativa. Destinada a València, Almeria i Múrcia, majoritàriament, i després també a Barcelona. En aquests tres primers casos era, teòricament, per a una agricultura tipus taronger, tipus horta, però detrás de tot aquest model al llevant, el que estava era el màxim voràgine del moviment especulatiu i urbanístic que naixia en la llei de la liberalització del sòl que es va fer l'any, no sé si 98 o 99. Llavors, era època de necessitem aigües per construir grans macrourbanitzacions que necessiten camps de golf, etc. I en el cas de Barcelona, que una part també potser s'hagués destinat a destins turístics, però no tant, perquè la costa està molt desenvolupada, era per continuar potenciant el gran nucli de Barcelona ciutat, no? Que no estem d'acord en que sigui tan gran, diguéssim, perquè ha d'haver un reequilibri territorial si volem que Catalunya sigui un país que es pugui defensar a tot arreu, no? Des de la construcció dels embassaments de Mequinensa i Ribarroja i els grans canals de regadiu a la Conca als anys 60-70, el cabal de l'Ebre ha baixat en picat, val? I la mostra, el que s'ha evidenciat és una sèrie de problemàtiques associades a la regressió, perquè se retenen tots els sediments als embassaments, associades a la contaminació, perquè hi ha, doncs, per exemple, no, hi ha una falta de renovació de l'aigua que genera uns problemes de contaminació anòxica al riu, hi ha una falta d'arribada de nutrients a la desembocadura que afecta, diguéssim, a la zona, diguéssim, a les pesqueries, i així podríem anar sumant, és a dir que... L'experiència dels últims 30 anys o 40 des dels embassaments, sabem que la detracció d'aigua és negativa. Per tant, una detracció tan gran
l'únic que anava a fer era encara potenciar més aquest problema, perquè hem comprovat que la falta d'aigua i de quantitat i qualitat pues és generar un problema a tot aquest entorn. Really? La plataforma, quan naix, també naix perquè en aquest territori que sempre ens havíem sentit lo cul del món, no? D'alguna manera, des del moment en què, per exemple, naix el parc natural i la gent comença a prendre consciència de l'espai, de la qualitat de l'espai on viu, pues, i l'aprenen a valorar, ja no és lo Delta només és un lloc on hi ha mosquits, no? Sinó que és un lloc que tothom admira, pues en aquell moment, diguéssim, la gent li té un respecte ja pel seu territori i una estima, no? Llavors, la plataforma, un dels actius que té és que recull aquesta estima, si no, segurament no hagués eclosionat. Llavors, va servir per a impulsar que fora de les Terres de l'Ebre sigués coneguda el territori. O sigui, des de fora, la gent que ens veu des de fora, per a molts, fins a l'any 2000 les Terres de l'Ebre era la Catalunya insòlita. I ara som algo més que la Catalunya insòlita. Bueno, ara estem als preàmbuls del nou pla hidrològic. Val? La planificació sempre té uns determinats passos. En el cas de la planificació hidràulica, abans de planificar el pla hidrològic nacional, s'han de planificar els plans hidrològics de les conques. Val? A l'estat espanyol hi ha 22 conques i totes, per complir també els principis de la directiva marc de l'aigua, tenien que tindre uns plans hidrològics de conca acabats l'any 2009. No estaven acabats, no estan acabats encara ara. Però bé, bueno, el que nosaltres tenim clar és que aquest pla que s'està redactant, tal com s'està redactant ara, amb el retard que porta, és el mateix pla que van redactar previ a l'any 2000. I per tant, o el mateix o pitjor, perquè les situacions hi ha situacions que inclús han empitjorat. No? Llavors, veiem que aquest pla, que teòricament l'acabaran en guany, és l'antesala perquè en dos o tres anys estigui un nou pla hidrològic nacional. I de fet, el ministre Cañete, casualment el mateix ministre que teníem en el seu moment, bueno, llavors era ministre d'Agricultura, bueno, ara és ministre d'Agricultura i Medi Ambient, pues ell ja ho ha dit, que a finals del 2013 s'acabaran els plans de cuenca, ja verem, i en el 2014 serà un gran pacte nacional de l'aigua que desembocarà en un plan hidrològic nacional on s'haurà un reparto de l'aigua de les cuencas. Ens ho poden dir més alt, però no més clar. No? És el que hi ha. Nosaltres venim de Brussel·les aquesta setmana i nosaltres una mica ens havíem oblidat de que ja venia el pla hidrològic, però allà quan ens vam explicar la situació han dit, ostres, tornem a estar al 2000, és a dir, la gent de la comissió, bueno, el comitè de peticions o la gent que es mou, diguéssim, o a polítics o ONGs o la gent, diguéssim, que va conèixer l'any 2000 la situació, diuen, pues estem anant cap al mateix camí, i és una evidència. Really? Home, la situació és diferent en el sentit de que ara no hi ha una gran obra i aquí la gent ho veu, però no ho veu com aquell moment, i això també és lògic perquè moltes vegades som reactius i fins que no ho tenim les coses ben evidents, pues no reaccionem, i més en la que està caient, que hi ha molts altres temes importants. Però a nivell exterior, clar, els grups ambientals o la gent tècnica que està treballant o els grups polítics que són receptius en això, doncs clar, estan veient que és exactament el mateix. Llavors, jo la resposta que trobo és molt bona. Tenim tot un gran aprenentatge del que vam fer el 2000, perquè ja no anem de nou. O sigui, nosaltres ja els anem a explicar una cosa que molts ja coneixen. I això és bo. Bueno, l'aigua és una de les bases per a tot aquest desenvolupament turístic i del turisme especulatiu. Llavors, és necessari, avui en dia no pots fer una obra, una infraestructura, sense tindre el recurs assegurat. No? Llavors, tota la costa llevantina, en aquest cas, pues havia plantejat grans megaurbanitzacions en grans parcs temàtics, en grans, gran, gran, tot gran, i necessitaven aquest recurs. Sense aquest recurs
no poden desenvolupar tot això, perquè clar, si el senyor Carles Fabra pensa fer un marinador i unes pistes d'esquí en plena costa llevantina, pues necessitarà aigua i necessitarà energia, aigua per fer la neu i energia per gelar-la, no? I així, o si vol fer camps de golf, qui diu Fabra diu qualsevol altre, pues necessitaran tindre aquesta aigua. I a més, hi ha una agricultura que potser és la subsidiària, no? O sigui, per exemple, a la comunitat valenciana hi ha una agricultura cítrica que també necessita aigua, i a la comunitat murciana i Almeria són els rebosts agrícoles. Per tant, d'alguna manera també necessiten aigua si volen continuar creixent i creixent i creixent. L'altre és valorar si és coherent un desenvolupament que estigui per damunt dels nostres recursos, no? Que és la pregunta del millor, no? Mira, els nostres iaios i pares segurament tenen més clar que un riu és vida perquè ho han viscut. Les generacions que han viscut en la bonança econòmica, els que vam néixer dels 60 cap avant, els rius potser hem viscut d'esquena i no els hem gaudit fins fa poc, que han aparegut els esports d'aventura al riu, no? I altre tipus de coses, no? Però, per exemple, els nostres iaios i pares i les generacions anteriors jugaven molt al riu. Vull dir, anaven a pescar, anaven a jugar a les platgetes, s'hi banyaven, etc. Llavors, vull dir, ells tenien molt més clar el concepte de lo riu és vida que nosaltres, no? Llavors, el riu és un element totalment viu, que té associat tant coses econòmiques que ens poden reportar beneficis, com pot ser l'aigua per a fer el que sigui, com els peixos que hi viuen, com el que s'hi desenvolupa. Però també hi ha una altra part que potser no la veiem tan directament, no? Com un peix. Ja està ple de microalgues, d'altres partícules que serveixen de fertilitzant al mar. Però també hauria d'estar en terra suficient per a poder continuar creixent al delta o com a mínim no desaparèixer, no? Llavors, tot això és vida. És curiós perquè nosaltres diem que el riu és vida i hi ha una declaració del comissari de Medi Ambient de la Unió Europea, un senyor que és polac i que si dic el nom no l'encertaré, que diu en les seves declaracions l'aigua és vida i l'hem de cuidar per a que les generacions futures puguin desenvolupar-se. I dius, ostres, que guai que un senyor d'aquest càrrec el 2010 digui el mateix que nosaltres portem dient fa molts, molts anys, no? Després les polítiques ja és una altra cosa, eh? Però com a mínim la declaració d'intencions, dius, molt bé, no? Sí, l'estat de salut del riu, com més agroindústria, més desenvolupament industrial hi hagi, està pitjor, val? Potser el punt àlgid de mal estat del riu es va viure entre els anys 70, 80, 90. Per què? Perquè ni hi havia depuradores, ni a cap indústria tenia cap tipus de tractament. Vull dir que el riu era una claveguera. Va haver un canvi. Per exemple, el riu Besòs a Barcelona era impracticable i ara em sembla que fins i tot és ben visitable i la gent hi passeja i tal, no? Per totes maneres, una vegada fet el gran xoc de les depuradores i que les indústries tinguin un tractament, ara el que cal és mantenir-lo i anar millor. I això és el que ens demana la directiva Marc, millorar, alcançar, no deteriorar i alcançar el bon estat, perquè els que vinguin després s'ho puguen trobar, no? Vull dir, i nosaltres no poguéssim disfrutar. Llavors, en aquesta línia, doncs clar, també com que ve a la indústria, o l'agroindústria que ve és més agressiva, una vegada passat aquest punt àlgid de millorar el que estava totalment desfet, si no tenim cura, tornarem a tindre a pujar i tornarà a estar degradant-se. Degradant-se en quant a punts químics. Després està els components biològics, no? Si jo què sé, l'Ebre, no? Per exemple, si no té, no aporta nutrients, no li entra molta aigua salada, està pràcticament, bueno, dalt d'Amposta, i l'aigua s'acaba podrint al fons, entrant en anòxia, això també és una contaminació. Llavors, això també s'ha d'evitar, i és la manera, i per això nosaltres demanem un cabal ambiental suficient per mantenir el riu i mantenir el delta.
bueno, tenim en comú el riu, tenim en comú la llengua, la manera esta peculiar de parlar, tenim en comú les muntanyes que tenim aquí detrás, tenim en comú, bueno, la música, no? Les jotes, i tenim en comú molts aspectes de la nostra gastronomia. Bueno, som un petit territori i jo crec que en un moment de la història que està molt orgullós i molt content i que sap valorar el que té. Hauria de saber-ho valorar més encara, però bueno. Really? Sí, clar, evidentment és el riu el nexe de connexió de tots els pobles de les Terres de l'Ebre. A més, una cosa que hem guanyat és que abans vivíem molt d'esquena i ara hi vivim de cara. És un element a disfrutar, és un element a estar orgullosos. Bueno, nosaltres des d'aquí baix no som gaire experts en temes de privatització. El que sí que com a ciutadans podem dir que quan un servei es privatitza, una cosa que és pública es privatitza i ho gestiona una empresa privada, doncs les empreses privades no treballen per amor a l'art. Vull dir que, com a mínim, ja hi ha una despesa més gran de la que hi havia, perquè se suposa que o hem de donar per fet que les empreses públiques han de funcionar i ser igual d'eficients que les privades, o haurien de ser-ho, no? Però després, tal com es fan les privatitzacions, el problema és que, a més, pràcticament són privatitzacions de per vida i que acaba sent l'amo d'aquell recurs que pot fer el que li dona la gana és una empresa, perquè li has donat una concessió a 50 anys. O sigui, a 50 anys n'hi ha competència, ni, o sigui, a part de que és una despesa econòmica, és que realment que aquella empresa pot fer de tu, dels ciutadans, el que els dona la gana, no? No, ja no és el gestor, l'administració, que és el que ha d'aplicar si han canviat les normes, si el que sigui, no? És un que té uns interessos privats i que no voldrà deixar de perdre'ls, no? Really? Bueno, nosaltres, com som així una mica panxa contentes, que dic jo, pues, al principi, per exemple, en TV3 teníem un lema que deia TV3 no trau res, no? Perquè va costar molt, clar, en aquell moment, la pena és que els mitjans, per exemple, en aquest cas, com TV3 en aquell moment lo controlava Convergència, que era el partit del govern, i claro, que havies de ser una molta notícia per a sortir. Clar, si era molta notícia, sortia. Però al principi fem unes manifestacions cada divendres i estava el xic de TV3, que a més era una persona, jo que sé, que la coneixes perquè és del poble, i dius, bueno, i per què graves si total TV3 no trau res, no? Però bueno, després, bueno, els mitjans de comunicació local van jugar un paper clau en el tema del trasbassament, perquè d'alguna manera, com que tots érem activistes i voluntaris, doncs d'alguna manera els periodistes locals també eren activistes i voluntaris des del seu lloc de treball. I la inquietud que hi havia al territori la transmitien en el que escrivien i van tindre un paper clau per a que aquesta notícia, que per aquí la vivíem d'una determinada manera, s'exportés. Llavors, ara en el moment de crisi que estan passant els mitjans de comunicació, sobta molt perquè ells han tingut un paper clau en què moltes lluites, no només la nostra, surtin i s'exporten a fora del territori, i la falta d'espai dels mitjans locals o les corresponsalies de fora, o saps, que nosaltres som perifèrics, pues acabarà restant molta visibilitat als territoris, i això no és positiu per al país, perquè tots formem part, no només la Gran Barcelona, no? Bueno, des de la part exterior de Catalunya, però també des del centre dels Països Catalans, perquè som la terra de cruïlla entre València i Catalunya, hem tingut, o històricament hem tingut aquesta sensació de que som terra d'exportar energia amb 3 o 4 centrals nuclears i tèrmiques, ara molta energia eòlica, que s'hauria de fer d'una altra manera més repartida, aigua al cap de Tarragona, cada trasbassament, i alhora també som receptors dels residus. O sigui, d'aquí ens extrauen les matèries primes i mos envien els residus. I clar, és necessari un reequilibri territorial, perquè concentrar tot el poder, diguéssim, tot el poder socioeconòmic
en llocs molt concrets fa que les societats siguin més dèbils. Cada vegada que hi ha una vaga de camions o una vaga de lo que sigui a Barcelona, se fiquen d'histèrics. Per què? Perquè no són gens autònoms. La concentració de tothom a un mateix punt fa que aquella societat sigui més dèbil i més fàcilment atacable. Per tant, hauria d'haver un reequilibri territorial. Les Terres de l'Ebre, com a territori on tenim uns recursos naturals, ens agradaria formar part també d'un reequilibri territorial més coherent, no només de repartiment. Això són coses que surten de dins, vull dir que, i són també fruit d'una maduresa d'un territori. Llavors, pot ser que la primera vegada et juntes, t'unisques i et sembla que no has avançat res, i pot ser la segona vegada tampoc, però pas a pas se va construint una unió i una consciència. I per tant, qualsevol lluita, sigui la que sigui, val la pena començar-la, encara que no hi hagi un fruit allò gran i evident com ens va passar a nosaltres, que sí que és veritat, va haver-ho el trasbassament. Però tot el camí que vam fer va valdre la pena, i qualsevol lluita val la pena. Really? La nostra soberbia sobre la natura ens porta a un camí no molt positiu, no sé si d'autodestrucció, però quasi, no? Perquè estem destruint totes aquelles fonts de vida que ens han donat vida al llarg de segles i segles. Bueno, pot passar que una vegada arribem a un màxim de destrucció, pot passar que ja no quede res i, per tant, ens acabem com a espècie, o pot passar que tornéssim a un estatus molt més baix de desenvolupament. Això, jo no soc cap adivina per preveure, però estem matant els nostres recursos i els recursos per als nostres successors, no? Llavors això ens hauríem de qüestionar moltes coses. I, de totes maneres, no estem guanyant en qualitat de vida. Potser tindrem moltes més coses materials, potser viatjarem al llarg del món i tindrem, jo què sé, teles i moltes coses, però perdem, no tenim temps, no gaudim de la natura, no gaudim de les coses més elementals, no? Llavors, potser no són necessàries tantes coses, però això ja és només una idea personal, no? Jo crec que la gent de les Terres de l'Ebre no és diferent a la gent d'altres terres, i avui en dia està clar que no vivim en democràcia. O sigui, a més, veiem, per exemple, que cada vegada ens estan limitant més el nostre dret a manifestar-se. O sigui, per exemple, el que ara es parla com escratx, nosaltres, per exemple, quan venien uns polítics els anàvem a rebre. I ara, per exemple, la gent fa manifestacions i hi ha veritable estat de setge. Però jo crec que no ens han de donar temor, perquè no, nosaltres no hem de ser violents, això està clar. La societat, no, la gent, ens hem d'aprendre a revoltar en imaginació i en bona voluntat, sense violència, però cada vegada ens estan limitant més els espais on poder incidir. Contràriament al que hauria de ser, però hi ha una hipocresia molt gran. O sigui, per una banda, t'obrin la participació a moltes coses, però per una altra banda, aquelles més elementals se retallen. You're ready. Deep out.